Bueno, aquest vídeo d'avui simplement és per, com que ara ja ha començat la fase de desescalada i ens anirem veient a part de un poc per mig, domicilis i tot això, aquí a l'Estel, volia fer un vídeo, aprofitant que avui som aquí, per donar-vos dues indicacions bàsiques, sobretot en quant a el rentat de mans i la col·locació de la mascarilla, ¿vale? Perquè quan veieu a veure-nos, veieu amb les mans ben netes i amb mascarilla. De totes formes, nosaltres aquí també en tenim i ara vos mostraré com vos fem un poquet les mans netes, val? I com vos heu de col·locar la mascarilla. Si no en teniu, no passeu pena, perquè nosaltres aquí en tenim. D'acord? Vinga. Bueno, ara som a el bany de l'Estel i simplement vos mostraré un poquet com vos fem les mans netes, val? Per encendre el bifo, millor que ho facem amb aquesta part d'aquí, d'acord? No ho toquem. Mos banyem un poquet les mans i mos posam el sabó. Normalment no deixam el bifo obert, però bueno, ara és més complicat. Mos fem les mans ben netes per tot. Per dalt, entre els dits. Val? A lo millor no estem acostumats a fer moltes mans netes durant tanta estona, però val més la precaritat. I una bona rentada de mans, els dits, les ungles, ben netes. Vosaltres ja sabeu on hi ha els banyos de l'Estel, així que directament, quan me'l veieu a veure, veniu cap aquí i vos feis les mans ben netes. Així. I mos estirem les mans ben eixutes. I ara vos ensenyaré com mos posam la mascarilla antes d'entrar. Un pic tinguem les mans netes. Bueno, com veus, aquí tenim la mascarilla, per agafar-la l'agafam sempre pels extrems. I si vos fixeu, la mascarilla té una part que és com a més blava, que és aquesta i més forta, que no l'hem de tocar, i després una part més fluixa, d'acord? Aquesta part és la que va en el nas, és la que s'ajusta en el nas, per tant, el que fem és agafar la mascarilla pels extrems, d'acord? La part de dalt és la que hem dit que és la més forta i la que va en el nas, i fora de tocar la mascarilla, la mos posam i la mos enganxam a l'orella. Després, estiram la part de baix i mos ajustam la part forta que hem dit que és la del nas. I així, no mos tornem a tocar, Per què ajustam aquesta part? Perquè fa que l'aire no pugui sortir. I si duim ulleres o qualsevol coseta, no se mos entela. D'acord? Bueno, així queda ajustada, no la mos tornem a tocar i quan arribeu a l'Estel, que ja teniu la mascarilla, etc., tocau la part i nosaltres sortirem. I així després ja m'anem al despatx a fer la intervenció com toca. D'acord, Estels? Vinga, un besito i molt ben prest tots. Adeu!